Enguany, el segon any, què hem fet? Quin, quin seria, jo crec, el més destacable front a l'any passat? Que mantenim el pol social, que és el que caracteritza aquest govern, de rescatar persones i governar per a les persones, però injectem i fem un esforç molt important en quines conselleries? En les productives. Per què? Perquè volem també ara centrar-nos en l'eix quart, un nou model productiu teníem l'1 i, i el 3, rescatar persones, governar per a les persones, va ser on van ficar tots els esforços l'any passat i en guany que hem dit, hem de ficar també esforç en el model productiu perquè això genera riquesa, genera llocs de treball i per tant també genera redistribució de la riquesa. I per això en guany se fa un esforç molt important en quines eh, en quines conselleries? En economia sostenible, en habitatge i obres públiques i vertebració del territori, i en agricultura, medi ambient, canvi climàtic i desenvolupament rural. Són les tres conselleries on enguany s'ha fet un esforç especial. Per què? Perquè volem posar esforç enguany en el canvi del model productiu.